aquesta mostra, perquè també inaugurem aquest espai amb el disseny meravellós que ens ha fet la Carol, amb aquests mòduls, no? Aquesta sala que esperem. Aquestes paraules amb agraïments primerament cap a CEMART, l'oportunitat d'haver pogut fer aquesta mostra, sobretot pel moment personal en el que em trobo. Fa 3 mesos va deixar-nos el meu marit i aquest projecte ha estat com el motor a partir del qual s'ha iniciat un procés de dol que gràcies a l'art ha estat meravellosament fàcil. Aquesta exposició d'alguna manera és un recull d'aquests episodis, d'aquesta vida que tinc, que és bastant particular, des dels orígens incerts fins a, suposo que quan aneu veient, doncs anireu descobrint una mica de quin tipus de temes parlo, ja siguin de relacions humanes, de vincles, sempre una mica qüestionant aquest establishment del que sembla que toca ser, però la vida és molt més elàstica i jo sempre m'he mogut més enllà dels marges, diguem fora dels marges, fora dels límits, no? I una mica recupero això, revisito aquests passatges de vida que necessitava rellegir i enfocar d'una altra manera. Temes tabús, temes molt íntims, temes que tothom sap, una mica poder-los compartir, no?